La nanoencapsulació és una tècnica que ens permet agafar medicaments i portar-los directament a la diana, en el lloc on volem que actuïn. D'aquesta manera s'eviten efectes secundaris i toxicitat. En aquest experiment, el que anem a fer és reproduir la tècnica d'encapsulació, en aquest cas a nivell macroscòpic, perquè no podem simular amb aquests materials la nanoencapsulació. A nivell macroscòpic el que faríem seria, perquè es formin les càpsules necessitem una sal de calci. En aquest cas tenim un bany de clorur de calci que col·loquem en aquest vas de precipitats i d'altra banda necessitem el líquid que volem encapsular que estigui en presència d'alginat. És a dir, aquí tenim el líquid a capsular, que en aquest cas és un refresc de cola, amb alginat de sodi. Quan entren en contacte l'alginat de sodi amb el clorur de calci, es forma un gel polimèric que precipita i envolta, i és el que crea la càpsula. Si observem, dins del bany de clorur de calci, aquí tenim les càpsules que s'han format amb el gel polimèric que embolcalla el refresc de cola que hi ha a l'interior. Ja tenim les esferes o càpsules recollides i per aturar el procés de gelificació rentem amb aigua destil·lada i després les recollim en la càpsula de Petri. Podeu observar el seu aspecte. Aquest procés, que ara hem fet a macroescala, també s'utilitza a microescala com additius en els detergents i a les fragàncies perquè s'alliberi lentament i tal com hem dit al principi, les nanocàpsules s'utilitzen en medicina per tal de portar els medicaments en el lloc diana.